al peor tren. Sí, ja està, ja està. Estàs al cura al Mayon, amunt de les barres estàs al cura al Mayon. Ah, però la llarga, si no, no arribaràs. No, no, aquí no, al Mayon que hi ha a la punta de la cadena. Aquí, exacte. L'altra llarga també traieu-la. Aquesta a la mà, per ancorar-la a l'altra banda. Així. Està molt bé. Molt bé.